Avui acomiadem la primera temporada de No Cardis parlant de comiats. Comencem! És utòpic i no contents, és la meva opinió. No has quedat per sortir amb cap noia avui? Però això no m'agrada de pas. Ho fas cas. Ja no me'n recordo. No Cardis, el fas cas de cap putades. Què l'ensenyaràs a veure? Home, clar! A veure, nenes, com portem això de tancar tapes? Jo, la veritat, bastant malament, ja això de... Costa, sí. Molt. Que sapigueu que acabem de descobrir que despedida no està ben dit i ens hem preparat aquest episodi per dir despedida cada 5 minuts, però tot anirà bé perquè parlem de comiats. A mi aquesta paraula em dona connotacions negatives. Són sempre dolents, els comiats. Avui parlarem de tots tipus i també explicarem les nostres fricades perquè després de tants episodis jo crec que ja ens atrevim més, encara que una mica de vergonyeta encara ens fa. I, òbviament, donarem un consell d'amiga relacionat amb acomiadar-se d'algú. Parlarem de factors de conversió. El fact número 1 és que tot s'acaba, però els canvis sempre porten alguna cosa bona. Jo crec que està guai deixar coses enrere, perquè això vol dir també que en venen de noves. I tancar tapes al final és una cosa bonica i necessària. No pots no fer-ho, no pots evitar-ho, ho has de fer, per tant... no sé, per exemple, vosaltres guardeu un record bonic de moments com les graduacions, que són moments en què tanques una etapa? A mi em va fer molta il·lusió graduar-me amb els de la meva uni, perquè són persones que vas coneguent a mesura que passen els anys de carrera, i això és una cosa molt guai, perquè, per exemple, a diferència de l'ESO, és com que tinc un record més... A veure, que em va saber massa greu, perquè, clar, de passar tota l'etapa d'estudiant, pràcticament dels 3 als... 16. 15, no sé. Pues és una etapa dura i em va saber poder més greu pels professors fins i tot, perquè és allò que primer plores una mica, et cau la llagrimeta, però després no et saludes pel carrer mai més. És el que ha passat amb la meva classe, no passa res, però és així. Bueno, només ens diem adéu. Però bueno, hi ha persones i persones. Però això és una mica el resum de les meves graduacions. Sí. Jo, la del batxillerat, no em va fer pena. És que realment no hi vaig anar perquè érem a Menorca i me la vaig saltar. I la de la uni sí que em va saber bastant de greu. Tenia ganes de plorar durant el discurs dels profes, cosa que no entenc. Però com, no sé, com masses emocions. Una mica de paneta, sí. Ja, mira que tu no havies anat pas massa a classe, Norio. Ja, no sé, però els profes parlant de la Covid, que va ser dur, no sé què, i és com... Ja, tio. Bé, és que saps en aquells moments que tot indica que hagis de plorar? Sí. A mi em surt sol. O sigui, sí. Avui toca. Sí. Una mica. I tu? Sí, jo les meves graduacions les recordo amb carinyo. Sí que és veritat que a totes elles he plorat prèviament perquè m'estressava, perquè no em veia bé, però després, en el moment de la festa i tal, va ser bonic. No. És xulo. Però parlant de tancar etapes, l'etapa de marxar de casa, de venir a viure aquí a Barcelona, a mi em sembla encara tancar una etapa més heavy. Com ho vau viure vosaltres, això? Ui, per mi aquesta sí que va ser dura. Jo tenia moltes ganes de marxar de casa i començar una vida així amb les meves amigues, estudiar fora, no, noves coses, però el moment que els meus pares em van deixar al pis, sobre vosaltres encara no hi éreu. Jo em vaig veure mort, vaig plorar moltíssim, molt vaig plorar. Va ser dur per mi, la veritat. Jo, per mi, és que mai he tingut com la sensació que deixés casa meva. Si he anat cada cap de setmana que he pogut, saps? No he tingut com la sensació de, literalment, m'allunyo dels meus pares, saps? Perquè no ho he sentit massa així. Suposo que quan visqui com realment allò a casa meva i ja no torni els caps de setmana o a la que pugui i agafi la llet oberta de la nevera, potser sí que sentiré més que he fet aquest salt de tapa. A veure, jo una mica com tu, clar, al final tinc la meva habitació a casa dels meus pares, tornem quasi cada cap de setmana, però sí que el primer dia que vaig agafar l'autobús amb una il·lusió espectacular per anar-me'n a viure a la gran ciutat, jo recordo que flipava amb tot, en plan, a l'igual jo viuré aquí, en plan, massa fort, va ser massa fort per mi, la veritat. Quin diríeu que és el vostre top de millor i pitjor despedida que heu viscut a la vostra vida? Millor el de batxillerat, perquè, com he dit, no el vaig viure i m'era absolutament igual. I volia acabar-ho, de fet, vaig passar fatal amb el científic. Després, millor o segona que compartim amb l'Ona, crec,
marxar a Senegal en tenia moltíssimes ganes i no em va fer gens de pena acomiadar-me, o sigui, moltíssimes ganes. I en tercer, Erasmus, bueno, Sique, a Madrid també tenia moltes ganes i em va agradar. I pitjors? Pitjors, marxar de casa, com he dit. Sisè de primària em va afectar molt. Jo era una persona que no volia anar a l'institut, estava molt bé a l'escola. Clar, sigui, és diferent, molt... Però perquè tu vas anar a un altre institut. Sí. Jo no he viscut aquesta despedida, veus? Per mi va ser fortíssim, va ser molt dur. I per últim, per dir alguna cosa, en Logi. El meu gos, que també ve de Senegal, algun dia ho explicarem. Jo havia estat amb ell com 3 mesos i després vaig haver de tornar a venir aquí després de Nadal i va ser molt dur separar-me d'ell. Jo la pitjor crec que va ser... És que no he tingut com mai una despedida d'allò que ho posés malament. Mm. Potser la màxima va ser... I fins i tot no us diré que va ser el moment quan es va morir el meu avi. No va ser com quan es va morir, sinó a mesura que han anat passant el temps és allò que el trobes com més a faltar. Però en el moment penso que no em va afectar del tot. Va ser com això, més endavant i que... Quan va anar passant el temps i va dir en plan, ostres, ja no hi és, saps? Aquesta despedida sí que va ser com més... Mm. I la millor la comparteixo amb tu. Tampoc, és que crec que no tinc com bones i dolentes despedides. No sóc una persona com que m'afectin massa els canvis, saps? Sempre els afronto com, oh, un canvi. Mm. I marxar a Senegal em va fer massa il·lusió i arribar allà i tot, el que suposava. Perquè això era com un màxim canvi per 2 mesos i déu-n'hi-do llargs, quasi 3. Uah, aquest... Tinc un molt bon record d'aquesta despedida. Jo també. Jo, en el meu top, com a pitjor despedida, també podria dir quan es va morir el meu avi, però per sort jo tenia 10 anys, o sigui, tampoc me'n vaig acabar d'enterar massa. Allò que ho passes malament, però no com si fossis una persona adulta. O si no, també diria el primer cop que vaig marxar a Brasil, jo en aquell moment tenia un nòvio aquí i jo estava super enamorada, en plan boig, i ho vaig passar fatal el primer cop que vaig marxar allà. Per això la meva millor despedida és el segon cop que vaig marxar a Brasil, quan vaig tornar a Brasil, perquè era una època que jo estava bastant malament aquí, amb la meva vida, no estava il·lusionada. I me'n recordo de sentar-me a l'avió, mirar per la finestra i dir, deixo't a terra tot lo dolent, tot lo malament que tinc a dins, agafo l'avió, me'n vaig a l'altra punta del món i a ballar la samba. Ole! I aquesta, increïble. El fact número 2 és que l'únic comiat que no té retorn és la mort. I la mort, o almenys en la nostra societat, no és un tema que sigui agradable, que formi part dels temes de conversa així habitualment, així com en altres societats, en altres llocs del món, sí que ho viuen molt més amb festivitat, com una cosa bonica, jo què sé, fins i tot fan festes quan algú es mor, diguéssim, que aquí això és algo que seria impensable. Sí, sí, totalment. És que de fet, això que dèiem de Senegal, nosaltres allà vam flipar, de les festes que es feien com per despedir, per acomiadar a la gent i eren festes molt xules, de fet. Sí. Saps? Fins i tot eren com maques, com qui es casa. No, sí, totalment, és com un ritual molt... que a nosaltres ens costa entendre-ho. Això no ho dic per lo que he dit abans, perquè no penso que tipus, en aquella edat ja necessités com haver-ne parlat, però crec que quan som petits no acabem de tenir massa consciència de què representa la mort, o si més no amb l'educació que nosaltres vam rebre, era com que t'expliquen el cicle vital d'un mamífer, com som nosaltres, però no t'expliquen ben bé què implica o com ho viu la gent o els, no sé, els diferents tipus de com et pot afectar una mort d'un familiar, jo què sé, això. I no sé, no sé si necessitaríem que algú ens preparés d'alguna manera, la típica xerrada que et fan sobre drogues, sobre sexualitat, doncs també sobre mort, no sé. És una cosa que deixo així a l'aire. Jo veig que és algo que si t'hi trobes, quan ets més petit, ho vius i ho pots entendre d'una manera, i si no t'hi trobes, en plan, no ho entendràs, saps? És que jo no sé, o sigui, crec que podria ser bo fer-ho, però és que no sé des de quina perspectiva, perquè és que si ets molt petit, pots no arribar com a entendre-ho i després agafar-li com una por o un... No sé, saps? Clar, o sigui, jo em refereixo que potser s'hauria d'explicar com una cosa natural, com que passa, o natural o no, perquè també hi ha morts que no són naturals. I per això em refereixo a lo d'explicar, tipus, a una persona perquè ja creixi, o sigui, no amb por, però d'alguna manera sabent que algun dia potser
Sí, però passa, no sé, voltant. Els nens fan moltes preguntes i hi ha moltes coses... És que nosaltres no sabem respondre. Clar, clar. En plan, ves a saber que ja després de l'amor tothom creu coses diferents i un nen començaria a dir-te, vale, i què? Ja. No sé, o sigui, sí, parlar-ho, però no sé de quina manera ni des de quina visió. Amb tot això, jo vull recomanar una entrevista, o no sé com dir-li. Sí, és una entrevista. Sí, no? Que parla amb Francesc Torralba, que és molt interessant, parla de l'amor del seu fill i de com ho va viure ell i la seva família i... És molt interessant, perquè és un home que ja havia escrit un llibre sobre el dol i després li ha passat i parla com, de com s'ha sentit els consells que ell havia escrit. És que, en canvi, un moment de tema, bueno, no vas relacionat amb això, però no us ho havia dit abans, però que això de que se't mori un fill és una cosa com molt forta, perquè no hi ha un nom, i això sempre és una cosa com que m'ha xocat d'alguna manera, saber com que sí que sí, se't moren els pares, sí que té un nom, però el fet que se't mori un fill no, i és una cosa com molt dura, saps? Penso que ningú està preparat perquè et passi com una desgràcia així de... Home, és que no té nom perquè és antinatural, o sigui, no hauria de passar. Però va, canvia de tema. Per alegrar una mica l'assumpte, jo vull parlar del vídeo de l'accident d'avió, un vídeo que a mi m'ha canviat la vida. Sí, és veritat, m'ha canviat la vida. És un noi que va tenir un accident d'avió i explica què se li va passar pel cap en el moment abans de xocar. És a dir, les últimes coses que va pensar abans de morir, que ell pensava que moriria, que al final no va morir. Evidentment, per això ho explica. Doncs va dir que primer li va venir com molta ràbia, li va saber molt de greu tots els cops que s'havia enfadat amb algú, que havia discutit, que havia, com, jo què sé, que s'enfadava amb la dona, que tal... que s'havia compromès a ell mateix que si sobrevivia mai més es tornaria a discutir amb ningú. I després la segona cosa que va pensar és que es va arrepentir de tots els moments que no havia gaudit prou, no havia dit t'estimo, que no havia viscut prou al costat de la gent que l'estimava i que s'havia promès a ell mateix que si tenia una segona oportunitat, doncs que aprofitaria al màxim tots aquests moments. Em va semblar una gran lliçó de vida i em va fer reflexionar molt i ho volia compartir en aquest últim episodi. I ara sí, anem a parlar d'algo alegre amb el fact número 3, i és que hi han despedides cutres i després hi han les despedides de solteros. Què en pensem de les despedides de solteros, nena? A veure, a mi per començar no m'agrada el concepte. A veure, portes 8 anys amb el teu... la teva parella en aquell moment, per què estem dient, entenc, que ve de... com es diu, lo civil? L'estat civil, els hauríem de canviar. No pot ser que fins que no et cases ets soltera. A veure, no. De fet, no, perquè no estàs soltera. I els comiats de soltera, bof. És que, de fet, això dels estats civils, jo ara recordo, mai havia entès els estats civils que hi ha, vale? I jo vaig anar a una TT a buscar feina i jo en aquell moment tenia nòvio. I em van fer dir el meu estat civil, que això per mi va ser com, què t'importa? I bueno, hi vaig posar compromeso, perquè tenia nòvio. I quan vaig anar a l'entrevista, bueno, l'entrevista, la senyora que em feia més preguntes, em va dir, ah, sí, compromesa, felicitats, tens fills, no sé què. I jo, què? No! On vas? I després vaig entendre que compromesa és només quan t'ho han demanat, però encara no us heu casat, Clar, has de tenir l'anell per ser compromès. Però jo penso que igualment no estàs soltera. No pot ser que sigui soltera. O sigui, s'hauria de deixar de demanar, perquè no importa. Sí, bàsicament. Però, Quimón, el dels comiats de soltera... vosaltres com us imagineu que serà el vostre comiat de soltera? Com creieu que seria el perfecte, diguéssim? A veure, jo sempre, des que hi vaig anar per primera vegada, vaig pensar que allà volia que fos la meva, que és el carrer del Laurel, a Logroño, quina festa, quin show, és que quan vaig anar-hi vaig veure molts comiats, la gent, jo què sé, disfressada de Minion, disfressada de no sé què, disfressada de no sé quantos, hi ha molt de show al carrer, la gent s'anima els uns als altres, és molt fàcil que t'ho passis bé, i penso que seria un bon lloc per acomiadar la teva solteria amb la que portes 5 anys amb la teva parella o els que portis, saps? Oh, em sembla molt bon lloc, Ja, sí, és que és hi anirem. Sí, sí. I tu, Núria? Sí. Jo vull anar a algun lloc, o sigui, m'imagino a un lloc on hi hagi molta festa, rotllo, no sé, Ibiza, Malta, algun lloc així, i m'imagino com tinc coses clares. No vull passar vergonya aliena, m'ho vull passar bé jo també, no vull que
no sé, m'ho vull passar bé. Vull que també hi hagi com un altre dia com, o sigui, un dia de molt de festa i l'altre com per descansar, rotllo, festa de pijames amb les meves amigues, fer algun de rituals d'aquests que m'agraden, tipus, jo què sé... D'escriure coses. Escriure coses i cremar-ho, jo què sé, cosetes així. I vull disfressar-nos, sí, però no de coses cutres ni... De polla. De polla, sí. O sigui, no entendré mai les antenetes. No, no em fan gràcia. I vull com disfresses molt ben parides. Clar, i currades. I currades, sí. Oh, bé, jo vaig apuntant totes aquestes idees, perquè jo el que he posat aquí és que és possible que jo no em casi, per tant, no tingui despedida de soltero. Ai, no resupleu, no rebufeu. Jo crec que no em casaré pas. Si en tingués, m'agradaria que anéssim totes a Brasil. Evidentment, m'agradaria que anéssim totes, encara que no tingui despedida de soltero. Clar, això és més probable. I bàsicament, l'únic que voldria és estar amb vosaltres. Jo també, amb vosaltres. Ai, estic superintensa avui, no creieu? Perquè és despedida... Comiats. Comiats. Mai de la vida voldria fer una despedida en un lloc on la gent parli català. O sigui, que ens pugui entendre, sisplau. No. Ni de conya. No. I no voldria que em féssiu fer gincames. Coses que em fan mandra. A mi fer una gincama amb car d'un pal, xaval. Estàs tu que el dia de la meva despedida, que ha de ser la meva festa divertida, em veu fer una gincama amb proves, amb... T'amaguem un sobre. Sí, home, a mi no m'amaguis un sobre, perquè quina mandra. Això està molt bé saber-ho, perquè jo sóc una persona que a mi les gincames m'agraden. Pot ser que jo et faria una gincama a tu perquè em penso que t'agraden, doncs i no, vull dir, molt bé. A mi m'agradaria una gincana si és col·laborativa, si he de ser jo sola, home, mentre no, tothom totes. Està mirant-me, quin pal. No. A veure, jo aquí tinc una cosa molt clara, i és que no vull strippers, no vull boys que em refreguin el bleu allà davant i em fàstic, és que jo te la vull veure, cas, no! Iu, no sé la gràcia, quina gràcia fa portar un boy que et faci allà el meneito, a mi no. Ni polles al cap, ni coses que tinguin a veure amb ser guarro, jo vull passar-m'ho bé sense haver de... aquestes coses, disfress de polla, gegant, què és això? On s'has vist? No, jo no, jo de fet no. Jo tinc clar que no vull que sigui a Olot, ni la Garrotxa, no. Ni voltants, és que de fet Catalunya no. És prohibit. Sí, totalment sí. Prohibit. I tampoc vull que em facin fer les típiques proves que les úniques persones que s'ho passen bé són les altres i jo no, o sigui... Això és fatal. No vull, en plan, més allà i fes... No. M'he cansat d'aguantar i no dir res, està clar? Me la porta puja, i si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. A Can Putades Pis, com a pis, s'han anat vivint bastants comiats cada vegada que alguna de nosaltres doncs, anava a viure a la Garrotxa altra vegada. Però com a Can Putades Grup, jo penso que el comiat que més dur va ser quan la Berta, que era la quarta integrant, va decidir que tornava a la Garrotxa perquè... El seu ideal ja era aquest, només d'arribar a Barcelona ja ho tenia en ment, i perquè tenia ganes de fer com el seu projecte del que ella havia estudiat i el que a ella li apassionava, que no era tant com el món en el que ens estem dedicant ara. Oh, vosaltres recordeu el dia aquell que vam rebre el missatge? Jo recordo on era i jo no el vaig llegir, però com ho vau viure? Com us vau sentir? Hi havia alguna cosa tipus, que us feia patir aquell moment? Uf, jo sí, jo vaig viure bastant malament, me'n recordo que estava treballant, i em va venir com el món a baix, però jo sóc molt de quan em passen coses així, la negació i l'esperança són com els meus forts, i no m'ho creia, o sigui, i per això en aquell moment bastant bé, va ser com, el més dur va ser després, en plan, després quan vam quedar totes i va dir que no, això va ser dur. Clar, jo per mi, jo crec que va ser com que se'm va caure una mica el món, perquè, per exemple, que ja hem dit a vegades que ja feia temps que volíem fer com un podcast i un format així més llarg i pensava, és que ara en tres ja no funcionarà, saps? I era com que totes les coses que havíem pensat que faríem era com que se'm anaven desmuntant, també, jo què sé, no havíem set com mai nosaltres tres, saps? I pensava, és que poder no ens entenem, poder, no sé, ens ho deixem de passar bé, saps? O coses així com que... Fa no, respecte. Sí, jo també pensava el mateix. Jo recordo que em va costar bastant entendre el per què, i sí que crec que em va passar una mica com a tu la negació i de pensar, va, parlarem amb ella, ja se li passarà, la convencerem. Jo igual. I tal. I sí que al principi em costava d'imaginar com seria Can Putades sense la Berta, perquè al final, no sé, portàvem molt de temps nosaltres quatre fent el show i de cop ens anàvem a quedar les tres. Sí. Però bueno, ens n'hem sortit, no? Sí, sí. No, sí.
Molt, però... Jo el que mai he acabat d'entendre, bueno, que sí que ho puc entendre perquè a la gent li encanta el marro, però per què tothom es pensa que hem deixat de ser amigues? No ha estat així, vull dir, nosaltres yeah. mai hem deixat de ser amigues, al contrari, vull dir, la vida va d'etapes i al final, sí. doncs, no sé, de cop sí, sí. al final, doncs, no, a vegades. Clar, és normal, els camins es separen, al final, quan vas creixer, no sé, sí que quan ets més jove l'amistat és el centre de la teva vida, però quan vas creixent cadascú fa el seu camí i és normal que els camins es puguin separar, que la gent tingui idees diferents de coses a fer amb el seu futur, però que ens l'estimem molt. Sí. Aquest cap de setmana el vam veure i jo quasi ploro quan em vaig despedir d'ella perquè em va començar a dir que ens trobava a faltar i en plan... Sí. Jo també, Berto! No sé, encara em costa una mica, amiga, aquest tema. En plan, en aquell moment em va... O sigui, els mesos després, per mi van ser bastants durs, perquè això a mi em costen molt els canvis, i acostumar-me com a només l'estrès, creia com que no, això no tiraria endavant, sincerament, ho vaig creure. No, jo també, però també perquè tu estaves en una situació més difícil, saps? Que, per exemple, la Joana i jo que estàvem juntes a Besalú, tu estaves com allà, treballaves moltes hores, era com... Saps que no, poder no acabaves com de veure les coses més clares. Però, en fi, però amb el temps, en plan, estem superbé i estimem molt a la Berta i tampoc vull que la gent es pensi que estem enfadades. De fet, jo, fent retrospectiva, penso que quasi que ens ha anat com millor per l'amistat, perquè al final crec que en algun moment potser la Berta es va quedar més temps per por o per pena o per qualsevol cosa i... Ja, saps? Que en realitat potser ella ja hagués marxat abans i... Bueno, no ho sé, això, mai, però... Però que també és de valent, saps? Saber dir, vull escollir el meu camí i m'arrisco a que potser me'n penedeixo. No, no, i tant. I ara, canviant de tema, que m'estic adonant que estem fent un episodi amb molts de contrastos, ara tornem a passar a parlar d'una cosa divertida, perquè parlant de comiats, volíem parlar de maneres de marxar d'una cita que no t'està agradant. Us ha passat mai això a vosaltres? A mi sí, era molt petita, he de dir, és que no me'n recordo ni per què vaig acceptar. Era la típica persona massa pesada que et va dir, quedem, quedem, i em va dir, bueno, vale, pues ok. I va ser horrible. A més, era com més gran que jo, com que va baixar a veure'm a Besalú. Ex, quin fàstic. És que ho penso i dic, per què vas acceptar? Perquè era una nena petita i no vaig saber dir que no volia. Però va, això, que portava 10 minuts i vaig dir, ai, la meva mare... Em necessito, he de marxar, porta'm ja a casa. A mi crec que no m'ha passat mai que ho recordi, però jo sí que he set a l'amiga que han trucat en plan, fes veure que t'estàs morint, saps? Que tens un problema i jo ho he fet. Sí, però no... O més que s'ha de fer, clar, sí, si t'ho estan demanant. No, òbviament. Bueno, amigo, no, jo marxar no he marxat mai, poder d'algunes hagués volgut marxar, no em vaig atrevir. Sí, exacte, jo crec que igual. Però què faríeu si us hi trobéssiu? Jo, per exemple, ja tinc el consell de la meva mare té una emergència. Perquè, jo crec perdó, que a la cara has de dir no, saps? Que sé que costa... Buig! És molt idíl·lic dir-ho, però pots dir en plan, ho sento, és que no m'està agradant, no estic còmode. Portem aquí 10 minuts i he vist que no m'has agradat a Déu. No, doncs tia, podria estar bé. Jo dic lo de la mare perquè és una cosa que no et poden qüestionar, saps? No et poden dir... Segur que et necessita... Tu no miràs a mi si em necessita la meva mare o no. Hasta diria la iaia. La iaia encara urge més, en plan, és més urgent. Jo crec que s'ha de normalitzar poder dir-li a una persona que no us esteu entenent i que millor que cadascú... Sí, normalitzem-ho, però ara pots fer-ho. Després arribaràs a casa i t'obrirà la teva iaia què tal. I després hauràs de tallar un altre cop i hauràs de pensar ghosting o mentidetes un altre cop. Pues ghosting. En aquest cas sí, perquè jo era petita i vaig poder. Però igualment, tio, li dius bé, de fet, he estat pensant i ja no, saps? Però... Totalment. Si el moment això... per marxar de l'apuro, trucada d'emergència... Bueno, sí. I canviant de tema un altre cop, acomiadem els anys. I m'agradaria saber, nenes, la vostra unpopular opinion de fer anys, perquè tots en tenim una, eh? Jo sempre he tingut com sentiments trobats el dia del meu aniversari. He sigut una persona que a vegades m'ha vingut de gust celebrar, a vegades no, a vegades... Una cosa que peco bastant jo és que em poso com expectatives de la vida. I jo em penso pues, que el dia del meu aniversari seré la princesa protagonista i de cop, fiasco d'aniversari, allò que no et felicita qui tu volies, que no sé quantos, que no sé què, bla, bla, bla. I en general m'ha passat això en tots els aniversaris. És com, saps, allò que comences molt amunt i acabes com un dia més, que fins i tot a vegades vols que s'acabi, a no ser que estiguis fent la festa d'aniversari del segle, però normalment tinc això, aquests...
Ja, és bastant, estic bastant d'acord amb tu, eh? Penso estar la mateix. I el meu impopular, que és que realment no és impopular, és no entenc, però és que vaig liant això sempre, és que jo no entenc la gent que no li fa il·lusió el dia del seu aniversari. Em costa molt entendre-ho. Jo sóc una persona que queda un mes per l'aniversari i estic... D'aquí un mes és el meu aniversari, d'aquí dues setmanes és el meu aniversari, és el meu aniversari, el meu aniversari... I no entenc la gent en plan... No, no, no vull recordar que d'aquí una setmana faig anys. És com, per què no? Fas anys! En parlem l'any que ve. En parlem l'any que ve, quan comencis a fer-ne de més número. Perquè aquí ve la meva unpopular opinion, i és que sóc una iaia, sóc una vella, jo als 23 anys m'estan pesant, però que t'hi cagues. Que 23. Tinc unes ressaques d'una setmana. Em sap greu perquè estic envoltada de gent més gran que jo i els estic dient jubilats. Però bé, aquesta és la meva unpopular opinion, i és que em sento un avi per anar ja al geriàtric. Oh, i, està fatal. I de fet, també, està fatal. En tinc un altre, i és que un aniversari en el que no plores no, no és un bon dia d'aniversari. Jo he plorat en l'absolutitat de tots els meus aniversaris i ho seguiré fent pels jo anys dels anys. Que no he plorat gaire, a part d'un o dos, allò que us dic, em poso expectatives que no acaben passant, però sí. No perquè em faci pena algú. Ah, no, jo no pas per pena, pel que sigui. Però sempre hi ha algun motiu per... Sí, és que per plorar sempre és bon dia. I si no et poses el High School Musical, és que jo ho feia molt abans, em posava High School Musical 2, que és aquella que es despedeixen entre ella i la Gabriela, que sí, és lindo. Sí, sempre es despedeixen. I gotta go my own way. Tornem a parlar de nosaltres, perquè tenim ganes d'explicar coses que no vam explicar, perquè ens pugueu conèixer una mica més, perquè ens agrada molt parlar de nosaltres, tampoc direm mentides, i perquè, a veure, vam reflexionar i vam dir, a veure, nenes, ens estem despedint, hi ha coses que no hem explicat, ens estem acomiadant, perdó, és una cosa que he d'integrar encara, si volem que la gent ens expliqui els seus, les seves fricures més internes, hem de començar a explicar les nostres. Jo, per tant, començo, així ja m'ho trec de sobre. Perfecte. És una cosa que, nenes, ben ja fet. Sabeu, no és cap secret per vosaltres, serà un secret per l'altra gent. Jo tinc un problema amb els pèls, cabells, de, més aviat foscos, més aviat negres. Clar, amb... els teus no, eh? No, rosets, que no es veuen, no, eh? Però us diré que no em molesta que estiguin enganxats al cos. M'és igual el cos, el terra, el sofà... Cada vegada que veig cabells, pèls, és que no puc, em fan molta angúnia, no suporto els pèls. És una cosa que estic treballant, a poc vaig integrant més, és una cosa natural, a mi també em cauen els cabells, sí, però és que hi ha els negres que es veuen una hora lluny, a mi això em pot. És una mania que tinc que de veritat vull treballar, però em costa. Una mica supremacista, eh? Això d'odiar els pèls negres, què sí. Vols que et digui? Tu, és yeah. Que clar, com que jo mai m'he vist els meus, de cop quan he viscut amb persones, perquè clar, a casa meva també som rossos, en general, o blancs, depèn. I mai he vist pèls, fins que vaig viure amb vosaltres, que de cop ple de cabells negres a tot arreu, com... Oh! Què és això? Sí, molts dies em deia, estàs pentinat al sofà? I jo, no, no, sí. No m'he pentinat al sofà, és que tinc cabells i cauen. Doncs vinga, jo us ho he portat per ensenyar-vos-ho. Us vinc a presentar en Marito i el Zugu Zugu. En Marito és el ninot amb el que dormo des de que vaig néixer, vale? Me'l van regalar quan era un bebè, que jo era més petita que ell, i dormo-t així, veieu que encaixo a mi. Però el més fort és el Zugu Zugu, és una manta que he rentat pocs cops a la vida. Aquí la tinc. Ai, és que clar. Jo no diré res, Joana, perquè ja sé que no vols que critiquem el Zugu. No, però és un Zugu-Zugu, però... vale? El que s'ha de fer és fer Zugu-Zugu així amb els dits. I és en plan per relaxar-me. I jo sé que no és una cosa que la gent tingui a la seva vida, vale? I potser molts no ho entendreu, però jo tinc el meu Zugu-Zugu. Durant uns mesos el vaig perdre, pensar que se m'acabava el món. I les nenes vam estar molt contentes perquè no havíem de veure més el Zugu-Zugu per aquí. Però no passa res. Jo crec que ja l'hem interioritzat, l'hem acceptat. He de dir que al principi ens va costar una mica. Era allò o sigui, que... jo entenc el zugu-zugu que fas, perquè jo faig zugu-zugus, no, no, en plan no li deies zugu-zugu, però a mi m'agrada fer així, en plan depèn de la textura de les coses. Va. I vale. Tu? Jo, és que, jo crec que no és una fricura sí, ni res. Jo de més petita tocava la gralla, que potser hi ha gent que no sap el que és la gralla, però és els que acompanyen els castells o els gegants.
i jo tocava amb els geganters de Montagut i Oix. A mi l'altre dia estàvem de festa i hi havia... una colla de... Una batucada, no? Sí, una batucada. Bueno, grallers, que estaven allà. I la Núria, vull tocar la gralla. A veure, no estàvem en les nostres millors condicions. Total, que vaig, anem. I va tocar la gralla. Ens vam passar molt bé en els friquis i a tothom, gràcies a tothom el que ens ha dit coses. Sí, com sigui, els comiats no solen ser fàcils per moltes ganes que tinguis de començar la nova etapa. Avui tenim nosaltres la Manela, que és una noia que vol marxar d'Erasmus tot l'any i no sap com dir-li a la seva parella, que ja fa molts anys que estan junts. Està a tercer de carrera i creu que si no ho fa ara no ho farà mai, que es sent preparada, perquè això sí, quan tu marxes d'Erasmus ho has de sentir a dintre que és el moment de fer-ho, si no, no cal que ho facis. I també hi ha bastant d'estigmatització entorn a anar d'Erasmus si tens parella. No sé què opineu vosaltres d'aquest fet, si creieu que és un tòpic o és la realitat. Aviam, a mi que m'ha passat diré que és una gran putada, però si tu t'estimes, l'altre t'estima i no hi ha una altra alternativa, anar-hi tot anirà bé. Clar, jo penso que com a parella de la persona que se'n vol anar és egoista no acompanyar-la en aquest procés, saps? Al final l'has d'animar per molta ràbia i molta frustració que sentis tu a dins, en plan, m'abandones, s'ho va passar bé. Al final, si ho passa pitjor, jo penso que és el que es queda aquí si es comporta, clar. És complicat, al final te'n vas d'Erasmus i, jolines, és com posar-te una mica a l'illa de les tentacions. Com podeu veure, és un programa que ens encanta, crec que n'hem parlat a cada episodi, sí. Però és una mica això, no? Uai, això no t'ho compro, eh? No, jo me'n vaig anar a Brasil, que és el país amb les persones més guapes del món, i ho dic perquè hi he estat allà molt de temps, i no va ser gens per mi l'illa de les tentacions, ningú em va tentar gens ni mica. Ah, no, però això és molt positiu, en plan... Jo només penso que és com el que jo penso. No sé. Ets jove, te'n vas a l'altre punt del món, potser te n'oblides del que tens i coneixes altres persones i et pot passar i et pot agradar algú. Digue-li a la teva parella que això és el que et fa il·lusió i t'entendrà si realment t'estima i poc més. Esperem haver-te ajudat i que et guiïs pel que de veritat sents i que un Erasmus val moltíssim la pena. La Joana t'ho pot dir. No, 100%. I vosaltres també. Sí, una mica també t'ho puc dir. Sí, jo me'l vaig inventar, però està molt bé. Per acabar, ens despedim molt ràpid, com sempre. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Moltes gràcies pels comentaris positius i constructius. Esperem que us ho hagueu passat molt bé. Adéu!